bé, bona nit o bon vespre o bona vesprada a tothom. No voldria començar sense abans agrair a l'editorial Viena que hagi acceptat la proposta de l'autor de presentar... Deixa'm dir una cosa, els de l'editorial no han pogut venir perquè tenien una presentació a Sant Cugat d'una noia que ha fet un llibre i els dic que evidentment que anessin a Sant Cugat, que ja ens ho faríem sols i ens ho li farem. Els agraeixo igualment. I el nan Orriols per pensar en mi, no sé si és un regal enverinat però en fi, ens tenim prou confiança com per convenir que avui podíem fer un acte que espero que sigui agradable i interessant per tots vostès. Jo soc Antoni Tort i Verdolet, soc pedagog i professor a la Universitat de Vic. Que digui això sembla una mica estrany perquè ja estan a la targeta, ja veio la targeta, però el nan va insistir que posés que soc professor de la Universitat de Vic i pedagog. Després en el llibre i doctor estova i destrossa els sofistes i els professors universitaris i aquests que parlen de l'acadèmia, i per això segurament volia un sparring, en fi. De totes maneres, jo no parlaré des d'una càtedra, des d'aquest setial, aquest silló, una butaca amb braços, un púlpit, una trona. Càtedra vol dir, era una cadira amb braços des del qual parlava el mestre i després els alumnes, els deixebles, es seien amb celles, d'aquí cadira i silla. Jo parlaré des d'una altra perspectiva. Quan vaig cometre la imprudència d'acceptar la presentació, em vaig imaginar que s'hauria... Em vaig situar una mica aquí, havia vingut altres presentacions, aquí vinc de tant en tant o sovint, i quan ha de passar un esdeveniment, ja saben que a vegades visualitzes la situació i fas una composició de lloc. Parlaré no des de la perspectiva de la càtedra universitària, ni molt menys. No soc crític literari, he fet moltes presentacions de llibres, del meu ram, de la pedagogia, però quan em vaig imaginar la sessió d'avui i vaig pensar que s'hauria al costat del nan, em va venir al cap, d'una manera brutal, un altre moment que vam estar junts, un al costat de l'altre. Havíem anat a visitar un temple egipci i era cap al tard, i quan vam tornar cap a l'allotjament vam pujar a la Calessa amb la Maite i la Montse, el conductor de la Calessa, i en nan diu, ja l'agafo jo. Era pràcticament fosc, el camí era bastant irregular, van sortir els cavalls disparats, jo encara no sé on vam arribar i com hi vam arribar. No sabia, jo crec que elles són més agosarades que jo no sabia si riure o plorar. Aquest és el moment que recordo d'estar al costat del nan i vaig pensar, bueno, potser no serà tan esbarat això, potser serà una mica més tranquil. En aquell viatge vam riure molt, És una condició humana, és l'homo ridens. Com que es passa el llibre despotricant de l'homo sapiens, he pensat, aviam si amb l'homo ridens l'entendreixo una mica i parlem d'una condició que riure és... Hi ha un llibre molt bonic de Peter Berger, sociòleg, que parla de la rialla que salva, com un element substancial de la condició humana. Però ni càtedra ni carrossa desbocada, parlaré com si fos una conversa. La conversa és, com ha dit algú, és com una matriu cultural, és la base, és una de les bases de la nostra cultura. Ens trobem amb una sèrie de gent i parlem entre nosaltres. L'educació, que després en despotricaran el nan, hauria de poder fer construir públics educats que es troben per parlar de les coses. I, de fet, la conversa té a veure amb alguna cosa que també anomenem amistat i que, segons Aristòtil, quan parla dels diferents tipus d'amistat, parla de l'amistat virtuosa, que té a veure amb el fet que un conjunt de ciutadans es troben per parlar de les seves coses que els interessen. Avui
podríem dir que celebrem un acte d'amistat, estant aquí, compartint una estona, perquè volem, i per tant construint això que alguns eiximenis, abans que ningú a la península i que molta gent a Europa deia, parlava de la civilitat, del fet civil, de ser persones que compartim idees, no perquè estiguem d'acord, compartim una estona, jo no estic molt d'acord amb moltes coses que diu el nan, ell és ell, jo sóc jo, d'això va l'amistat, com deia Montaigne, que també sortirà d'aquí una mica més. I per tant, aquí estem, sí, a parlar avui, que em sembla que avui o demà s'acaba aquest estiu tan calorós, el més calorós de... Això deu ser un signe dels temps, no sé si s'acabarà el món el 2046, com diu el nan, però en tot cas, diguem que mentrestant ho aprofitem, som aquí contents i feliços de compartir una estona. De fet, la conversa, com els llibres mateixos, poden tenir a veure i tenen a veure en alguns casos amb l'amistat. El Montaigne, assagista francès, el senyor de la muntanya, que es retira amb les seves rendes al seu castell a escriure, diu, comença a escriure quan es mor el seu amic de l'ànima, Etienne de la Boétie, i diguéssim que té el neguit de mantenir una conversa permanent amb el seu amic de sempre. Amb una carta al seu pare, Montaigne li diu que no veu que he triat un camí pel qual, sense parar i sense treball, continuaré mentre hi hagi tinta i paper al món. És a dir que, d'alguna manera, un llibre és un artefacte cultural, un objecte cultural molt singular que ens permet mantenir una conversa permanent. Ara no entraré en detalls dels llibres que es destrueixen, dels estocs de les editorials que no es llegeixen, etc. Però un llibre és un objecte que té uns codis d'interpretació, necessitem llegir i escriure, i aquest llibre existeix, és un objecte que podem recuperar perquè llegir és rellegir, escriure és reescriure, com bé saben els que llegeixen i els que escriuen. En aquest sentit, i aprofito per llegir coses d'altri, val la pena dir que l'ensorrament de l'escriptura, com alguns diuen que passa, el professor Toussaint diu no és res més que un mal averany, sense cap fet o argument que el pugui abonar. Si de cas ens podríem interrogar sobre el futur del llibre tradicional, que potser serà substituït per un giny electrònic, irònicament amb l'aparença de llibre, l'e-book, fet de milions de microbombolles en pàgina única o en doble pàgina, que s'activaran amb la introducció d'un disc compacte, això ja de fa 3 o 4 anys ja no és així, i que podrà contenir gairebé tota una biblioteca, milers de biblioteques. Si això arriba, que ara ja ha arribat, el suport de l'escriptura haurà canviat, però no pas de forma dramàtica o radical, perquè ja sabem que primer van ser les tauletes de fang cuit, després el papir, més tard el pergamí i finalment el paper, entre d'altres suports. I en cap cas el canvi va fer trontollar l'escriptura, més aviat al contrari, els canvis van obrir les portes a l'extensió de la lectura i de l'escriptura. Això ho podríem discutir, si es llegeix més que mai. Jo crec que es llegeix més que mai, una altra cosa és la qualitat i la dinàmica, el temps, etc. Però som aquí, efectivament, a presentar un llibre d'una persona que va començar, doncs, en fi, ell ho explica, ho ha explicat molts cops, i aquí hi ha algunes de les persones que ho han fet possible. El nan explica que havia anat acumulant de manera dispersa versos i notacions en llibretes, fruit dels seus nombrosos viatges, fins que un amic, en Ramon Cotrina, que és aquí, el va animar a publicar el 2011. Des de llavors, 4 llibres, havien edicions, unes edicions boniques i acurades, sempre en portades o del Toni Casasses o d'ell mateix, el Nano Riols, potser en parlarem un momentet, dels seus dibuixos i les seves pintures. I per tant tenim certeses i somnis, ànimes i ocells petits, i avui pintallavis, sempre amb la naturalesa per bandera i la radicalitat d'un estil directe que interpel·la amb aforismes. Això no ho dic jo, ho diuen cobertes de llibre, ho diuen algunes de les persones que han parlat dels seus llibres. L'aforisme és una forma molt especial que té grans personatges, en fi, Canetti, Lichtenberg, etc. En el cas del nan no és ben bé un llibre d'aforismes, és una mena de sortilegi de pensaments, d'aforismes, de poemes. En aquest pintallavis hi ha afegit diàlegs, fragments d'altres,
En parlarem un momentet, potser. Ell diu, si en el meu cas no hagués pensat mai a publicar, jo viatjava pel món i anava fent anotacions en llibretes, fins que, en fi. El quart llibre, per tant, ell no sabria dir, això a vegades, no sé, els gens potser fan algunes trampes, alguns jocs de mans o algunes trapelleries. En principi no té relació pel que hem parlat, però ell és nebot d'una escriptora extraordinària que és Maria Dolors Orriols, que potser serà bo que puguem reivindicar, i aprofito aquests moments aquí per reivindicar-la com una gran escriptora poc coneguda, que va viure molt temps i va escriure en l'exili. I el nan Orriols és parent també del Pepe Ballarín, o mossèn Ballarín, fa poc traspassat, també conegut per molts motius. I per tant, diguem que hi ha també diguéssim, segurament un background, un pòsit, un coixí cultural que també. Però jo crec que respon a les inquietuds d'aquest home, vehement i hiperbòlic, no ho dic jo, ho diuen d'altres, que consti, perquè no... Em sembla que surt en una coberta d'un llibre que parla d'un home vehement i hiperbòlic que, tot i semi-retirar-se del món, no és pas veritat, perquè si no té ganes d'emprenyar, però en el bon sentit de la paraula, de dir-nos què pensa, escriure-ho, parlar-ne i potser dibuixar-ho i tot. El nom de Pintallavis, que és un nom amb connotacions adultes, diguem-ho així, és el nom del gat negre de la neta Bruna. Per tant, té una història bonica, infantil, que és curiós que... No, curiós no. No pot ser curiós, això. Té a veure, és a dir, de les coses que salva, potser els ocells petits, els infants, l'amor, i l'altre va tot pel pedregar. Però quan apareixen els infants, víctimes dels déus, d'aquests déus que ens hem inventat els homes, doncs llavors hi ha aquell punt del nan tendre que ens diu que els infants i les seves coses, etc. Pintallavis és un llibre de denúncia de l'espècie humana, de la crueltat de l'home amb ell mateix i amb els animals. Dic, diu el nan, que l'espècie humana no té futur, inclou diàlegs, i intento fer-ho suau perquè la gent no es deprimeixi quan acabi de llegir-ho. Ell diu que l'espècie nostra s'acaba i quan li diuen que és un pessimista, diu no, això és que soc molt optimista. Que s'acabi ja, en fi. El nan podia haver fet un llibre, jo què sé, perdoneu, Cómo ser empresario de éxito en 15 días, o en 5 anys, o les meves aventures pel desert. Això és impossible, el del desert és impossible perquè la seva relació amb el desert té a veure amb l'ànima i amb coses molt transcendents. Però em refereixo que ell es posa a fer llibres, diguem, no d'autoajuda, no d'això, un empresari que se'n surt de les seves coses i de les seves històries, del seu pas, podria explicar el seu pas per la política. Amb això vam coincidir una mica perquè jo no era de la corda ben bé de Josep Pallach, però va ser professor meu i vaig guanyar un premi important de pedagogia que porta el seu nom i per tant en Pallach, diguéssim, és un personatge molt estimat per mi mateix i el nan m'he tingut relació amb la gent del reagrupament i amb el Josep Pallach. Amb el nan després d'Egipte, l'Homo Ridens, home i dona que riuen, hi havia la Maite i la Montse, no només, d'acord? Després, com que teníem el despatx veí, quan tenia l'oficina a l'empresa i jo tenia el despatx del meu departament, doncs tant fèiem un cafè i l'amistat virtuosa té a veure amb parlar de les coses i compartir. L'amistat plaent és una mica més destralera i l'amistat per interès és una altra. Nosaltres mai vam parlar d'interès, però sí que, per exemple, puc dir que d'una conversa amb ell, ho he dit a poca gent, però aprofito per estar de reivindicar aquestes coses, d'una conversa, ell em va dir, i per què no feu els estudis d'esport aquí a Vic? Perquè ell havia tingut relació amb els temes esportius a la Generalitat, ell em va explicar com l'anterior president Pujol va fer els possibles perquè INEF no anés a Girona i anés a Lleida, per reforçar Ponent, diguéssim, i em diu, perquè a Vic estaria bé tenir això. I després vam començar els estudis de CAFE, no sé si us sona, i és una carrera molt ben aposentada, amb professorat jove amb moltes ganes, i això surt d'una conversa. En fi, tanquem el parèntesi.
Per tant, el nan es planteja un cert moment empès per amics, ell respecta molt algunes persones, surten en els llibres, en aquest cas especialment Ramon Cotrina, diu, home, això es pot escriure, després li diran, home, l'editorial li dirà una mica repetitiu, mira't això, es fa massa curt, ell mateix ho explica en el llibre potser ja s'havia acabat i diu, no, em diuen que és una mica massa curt i seguim, llavors afegeix notes. El llibre té una estructura molt heterogènia, amb unes justificacions que ja són pensaments, després hi ha un cos central i després hi ha totes unes notes amb introducció també de textos d'altres autors. Per què escriu? Doncs, en fi, algunes paraules seves. Vaig fent una mica, llavors, si us penseu, ja mirarem de veure-ho i llavors ja et deixaré que parlis tu. Diu, m'explico que escric per salvar les guilleries, les cingleres i les granotes. També per la meva gossa índia i el gat pintallavis. Escric, però no és veritat, res no és veritat. Escric perquè no tinc força per escapar-me de la meva miserable condició de sàpiens. Sempre hi ha aquestes contradiccions que són... No és una contradicció, això. Bueno, una contradicció, una paradoxa, o potser no ho és gens, com diu l'autor. Em permeto, com que m'has convidat, jo puc dir el que... Sí, ho trobo perfecte. Aquí jo crec que al capdavall, ja aniré més endavant, però en aquestes aparents contradiccions o en aquests aforismes apareix en el fons la nostra condició de persones que som ambivalents, som sàpiens i som dèmens, homo sapiens, homo dèmens, i per tant, d'alguna manera, el que ens està passant en el món d'avui té a veure amb aquesta dialèctica entre la nostra part racional i la nostra part menys racional, diguem-ho així. Però em convida aquí perquè diguem que som amics. Home, sí. Sí, no, perquè em fa molta impressió això de dir soc amic d'algú, vol dir que és una cosa... Ja sabeu que hi ha els amics, els coneguts i els saludats, jo crec que em sembla que estic bastant a prop de l'amic, però en tot cas... I llavors diu, m'ha convidat perquè soc pedagog i perquè, clar, jo començo a llegir el llibre i comença amb una declaració de principis que es diu Naltros. Diu, tots mentim. Només la vanitat i el menyspreu al silenci ens permeten de parlar i escriure. Això ja surt més o menys semblant en un dels seus llibres de poemes. Orgull, enveja, educació, així som tots nosaltres, els més estúpids, els més perfectes, els més educats, els més estúpids. En el llibre, em sembla que és el d'Ocells Petits, hi ha un poema que es diu Educació, diu, guaito l'educació que discuteix amb la perfecció. Milers d'infants porten carpetes. En el futur discutiran l'absurd i conviuran amb l'estupidesa perfectament educats. I em diu, bueno, ara parla d'això tu, volem dir, tu que ets professor de la universitat, o sigui que, en fi, jo no tinc res a dir en el sentit que jo vinc aquí a presentar el llibre i llavors podríem discutir aquesta conversa, diguéssim, de l'amistat amb mi o amb qualsevol de vosaltres durant hores i hores perquè, doncs, efectivament, els fragments que es poden trobar en el pintallavis donen per molt. Però sí que un dels temes recurrents, i ara potser entrar una mica al cos del llibre, jo crec que hi ha un element important que surt a tots els llibres seus, en el quart també, que és, que en parlaré un moment, però que és, diguéssim, la seva radical sintonia, proximitat amb la natura. És extraordinari, jo li envejo el coneixement que té de les plantes i els animals, però fa una defensa, en el debat filosòfic sobre qui som les persones, hi ha qui diu, bueno, som una espècie que estem al costat de les altres espècies que són menors, no? I hi ha qui pensa, amb un pensament més panteista, etc., no, nosaltres som el mateix que aquests altres, o sigui, tenim unes petites variacions, formem part del mateix, no? I una mica el llibre, Pintallavis, però també els altres insisteixen en aquest diàleg amb els ocells petits de colors, amb els senglars, encara que fereixin algú de la cama, que hem vist una foto d'una persona que avui feria d'una cacera. Però aquest serà un tema molt important, és un tema molt important de tots els seus llibres,
I llavors hi ha aquesta qüestió que també és, jo diria que eterna, perquè trobem documents, diguéssim, babilònics que ja ens parlen de cap on anirà el futur i que anem pel mal camí i que el jovent d'ara, tot això ja, és a dir, fa milers i milers d'anys. Però sí que hi ha la preocupació, en el fons ja sabeu, el mite de Frankenstein, de dir, voleu dir que amb tot el que sabem ho estem portant cap a un cantó? És inevitable que la ciència i la saviesa ens portin cap on ens porten? És el que el sociòleg Giddens parla de l'autoreflexivitat del ser humà. És a dir, com més som capaços de pensar sobre nosaltres, per tant, la ciència, la medicina, la biomedicina, la bioinformàtica, clar, anem aprenent moltíssim. Bé, clar, aquesta autoreflexió ens permet construir una bomba atòmica. Som cada cop més savis i aquesta saviesa porta el que porta. Porta el que porta. Hi ha un autor que jo admiro moltíssim, que és Ivan Illich, que en un cert moment escriu llibres sobre l'escola, sobre la medicina, sobre l'aigua, sobre el transport. És un gran pensador, mal entès i potser poc llegit. Ivan Illich, que va fer una crítica duríssima a l'escola, parla del concepte de contraproductivitat, que vol dir que a vegades nosaltres hem creat institucions perquè ajudin a la gent i resulta que aquestes institucions acaben diguéssim, perjudicant a les persones. I fa algunes crítiques, que amb algunes hi estic d'acord, d'altres no, respecte, per exemple, de la sanitat i respecte de l'educació i respecte del consum, de la gestió de l'aigua o del transport públic a les ciutats, sobretot a les ciutats del Tercer Món, perquè ell era un catòlic austríac d'origen jueu, bisbe, que es va instal·lar a Cuernavaca, Mèxic, i allà va escriure les obres més importants. Aquest és un pensador que durant molts anys, com a pensador, va optar pel silenci. Al cap d'uns anys va fer un text preciós sobre el silenci com a forma d'intervenir en la vida pública. Però, per tant, el que planteja el nan Orriols són les seves inquietuds, però que, com tot el que escriu, doncs el que fa és, diguéssim, interrogar-se, i després ens ho fa saber, perquè tot plegat diu que això ho escriu perquè no ho vegi ningú i després ho tenim en forma de llibres i anem pel quart. Però de dir, escolteu, això voleu dir que... Què feu els que esteu a les càtedres, a les acadèmies? Per tant, aquest és un element molt important i l'altre és aquest que, potser si em puc llegir un trosset, perquè n'hi ha de molt bonics sobre la natura, és aquesta idea que el Sàpiens no entén que forma part d'un cosmos, d'un entorn, d'una natura, i que no és un. Ell parla, és interessant, m'ha agradat aquesta expressió, parla de l'hereu escampa, que és el que es dilapida la fortuna familiar. Nosaltres som l'hereu escampa del món, de l'univers, o sigui, ens ho polim tot. Ens hem pensat que estava al nostre servei, això. Aquesta és una mica, o si més no, el que he entès jo del nan, de la seva percepció d'això. Quan passeja per les Guilleries o quan passeja per Sant Joan de les Abadesses. Quan va fer un dels llibres, en el blog que escriu en Ricard Torrents, va fer una entrada que diu Rousseau a les Guilleries, parlant de l'esperit rossonià de nan Orriols, que l'home corromp, la natura és bona, que tal i qual. Ara podríem parlar del senyor de la muntanya de Sant Joan de les Abadesses, del muntany de Sant Joan de les Abadesses. Potser hi ha un petit gir en la seva escriptura. Però en qualsevol cas, els textos del nan ens parlen d'aquesta idea de salvar els ocells. El Sàpiens és un monstre ferit, és com un King Kong del segle XXI, absolutament desassenyat, actua creant joguets tecnològics. Avui l'homo digitalis està desconcertat amb els seus invents. Ens aporta moltíssim, no sabríem viure sense ells. Hi ha moltes senyores grans que des de casa poden obrir-se al món amb la finestra d'internet, té molts valors i moltes potencialitats, però per altra banda estem desconcertats sobre el que vindrà. A l'edat mitjana tot feia por, a l'època de les llums tot era esperança, ara vivim una mena d'aprensió, desconcert a vegades, perquè moltes de les coses que passen, com diu Ulrich Beck, en la globalització, no les acabem d'entendre. I quan no acabem d'entendre el que ens passa, les societats trontollen, i ho veiem de qualsevol manera per tot arreu.
Aquesta és una dels elements forts de la seva prosa, una prosa del jo. Vivim en un món que ara hi ha molta producció d'aquest tipus, prosistes del jo, també diu en paraules d'en Ricard Torrents, prosista del jo, perquè ell articula prosa i poesia, 2 llibres de cada, diguem-ho així, però és molt difícil les fronteres. No sabria dir quin és de poesia, quin és de prosa, però sí que aquí hi ha més elements, diguéssim, més prosístics. El llibre incorpora també algun diàleg, el nan ens havia plantejat potser d'interpretar-ne algun aquí, al final ho vam desestimar, i també recupera algun fragment de textos interessants. Hi ha una carta que hem discutit i que ell ho sap millor que jo, d'Einstein a la seva filla, que hi ha qui considera que potser no és diguéssim, certa, veritable, però està en alguns dels arxius més reconeguts, però la gent discuteix el valor. Quan li diu justament això que deia abans, la saviesa l'hem fet servir per construir artefactes que fan mal i no per l'amor. És un text molt bonic. Estaria bé que fos d'ell, tot i que ell com a persona, en fi, era un personatge que Déu-n'hi-do, però això ens passa, el mateix Rousseau també, en fi, va escriure molt i molt bé sobre moltes coses, però a casa seva era molt complicat, però això ens passa. I l'altre és un text molt interessant, n'hi ha molts més, perquè ell, el nan, fa aquesta cosa que és interessant, perquè els llibres ens parlen d'altres llibres, sempre, encara que no sigui explícitament. Ell ho fa explícitament i parla de Pessoa i de Jorge Amado i de Verdaguer i d'algunes persones d'aquí, de Lluís Solà, per exemple, i per tant parla de la gent que ell considera que són els seus escriptors. I reprodueix un article de Maragall que es diu Nietzsche, que Maragall publica amb pseudònim quan ja ha marxat o l'han fotut fora del Brusi, del diari de Barcelona. És un moment encara que assumeix, diguéssim, reivindica Nietzsche, que és un personatge que des de la posició cristiana ortodoxa és com un dimoni, i potser és una mica el moment final d'un període de Maragall. Després, quan ell parla de les bombes dels anarquistes, i això ho considera un signe dels temps, però quan les bombes, tant de la patronal com dels anarquistes, comencen a ser molt grosses, això llavors ja ell pensa que això ha arribat a extrems que són insuportables. Ell, ja sabeu, farà un al·legat contra l'afusellament de Ferrer i Guàrdia, pedagog, com a boca expiatori de la Setmana Tràgica. I després també, jo crec que també perquè rep l'herència familiar, ha de cuidar la família, els fills i tot, també manté posicions més discretes respecte d'un abrandament sobre aquesta cosa proteica, és a dir, de dir no hem de morir per una idea, hem de viure per totes, i que val la pena. El llibre de Nan Orriols és una mica proteic, és a dir, que aprofita totes les reflexions, vol allò que li interessa. En aquest sentit, és, no sé si contradictori, potser el Nan dirà que no, però en el cas, diguéssim, s'hi veu molt bé la dualitat de la persona, l'homo sapiens, l'homo demens, l'homo faber, l'homo ludens, l'home que construeix i l'home que juga, l'home que riu. Per tant, és un llibre que t'interpel·la. Jo crec que aquestes proses ens interpel·len a repensar sobre la nostra condició i el que segur és que no és el text d'un homo incipiens. Hi ha qui diu que l'homo digitalis és un homo incipiens, que vol dir insípid. Amb el Nan Orriols això és impossible, el d'insípid, però el llibre és un llibre que et diu coses, i jo no podria, i voldria acabar ja perquè em sembla que m'estic allargant. Jo crec que Ramon Cotrina ho explica molt bé en un pròleg d'una pàgina, però que ja ho diu tot, i diu en un cert moment, parlant d'un altre llibre però serveix per aquest, que el llibre té un aire desordenat, doncs sí, que de tant en tant hi ha alguna aparent contradicció, alguna repetició, doncs també, però fixa-t'hi, hi ha molt d'amor, que és el que fa moure, diu més o menys, el sol i les estrelles. I en un altre moment, al final del pròleg, d'aquest pròleg, diu, si t'endinses en la lectura d'aquest llibre, t'asseguro, com a mínim, que t'ho passaràs bé i et sorprendràs i somriuràs sovint i potser t'enrabiaràs i fins i tot més d'un cop t'envairà la tristesa, però sobretot et farà pensar. Gràcies, Nan, pel nou llibre i gràcies per escoltar-me. Res més.
Gràcies, Toni. Jo crec que, en el fons, has plantejat perfectament bé el que es troben a dir les preguntes que estan sense respondre. Jo, en realitat, tampoc vull afirmar res, no soc dogmàtic. Penso que totes les coses estan per dir, estan per pensar, es poden debatre. Respecto perfectament bé el món de l'educació, pas que també m'interessa reflexionar que com més educats més malament anem, però bueno, no passa res, ja ho has dit tu també. M'agradaria començar agraint a tots els que heu vingut, moltes gràcies a tots, de debò. M'agrada, jo soc dels que penso que val la pena tenir amics, o sigui que sempre t'he tingut per amic, i a molts d'aquí els tinc per amics, i m'agrada tenir amics. A vegades penso que m'agradaria no escriure mai més res, que em féssiu una nota a tots, aquí ara el sortia amb el telèfon, i em passaria la vida trucant-nos per anar a dinar. I allò que has dit del silenci, doncs jo m'agradaria ja callar per sempre per anar a dinar amb els amics. Això seria una gran manera. Agrair també a tots els que m'han ajudat. A mi m'agrada quan començo a escriure alguna cosa, m'agrada que hi participi gent, que hi participin amics. O sigui, en Cotrina és el culpable de tot, ja no cal pas que ho repeteixi, ho he repetit sempre, però també m'ajuda molta altra gent. Vull dir, hi ha l'Ester Pujades que em passa els textos a màquina i me'ls corregeix perquè jo escric el català amb moltes faltes d'ortografia, o sigui, soc un desastre absolut, i no em costa res de dir-ho, no soc perfecte, però tampoc me n'haig d'amagar. Llavors, i em costa molt de fer l'esforç, tot i que en Toni Casasses, quan ve per allà a casa, es molesta a ensenyar-me el corrector d'internet i tot això, però de seguida passo de tot això. Llavors també agrair a tots els de casa, els veïns, els familiars, que tots m'han d'aguantar, que desapareixi 3 o 4 dies a la setmana per anar a escriure, perquè a casa està ple de canalla i haig de marxar, perquè si no desapareixes no pots fer res i m'agrada fer-ho. Agrair a en Jordi Canelles, que és el que sempre junt amb una portada del primer llibre, que és d'en Toni Casasses, m'ha col·laborat a fer les portades, el disseny de les portades, o sigui, agrair-li molt. I evidentment tots els de l'editorial, gent que en Xavier Borràs, que és allà, que viu a la Garrotxa, que em va fer l'altre dia una entrevista per la Nació Digital i ens hem anat veient, perquè tots són amics, tots ens agrada trobar-me, m'agrada comentar, m'agrada debatre, m'agrada tenir raó, m'agrada que me la prenguin, és una manera de viure, una manera de ser. M'agrada molt llegir, m'agrada tenir temps per llegir, m'agrada tot plegat. Ara mateix ell ha comentat una cosa que aquests dies he llegit i que m'ha emocionat molt, que és retrobar els llibres de la meva tia Maria Dolors. Ara estem parlant d'aviam si tot el seu arxiu, doncs Antoni ha fet unes gestions, potser que jo he fet unes gestions amb el meu cosí, amb el fill de la meva tieta Maria Dolors, que se'n faci càrrec a la Universitat de Vic. Tot això porta molta feina, però ho es fa de gust perquè és fer coses que emocionen, tinc les meves contradiccions perquè m'embarallen aquest article que ella ha parlat de Nietzsche, parla molt de les contradiccions. Aquest article potser és un del... Ara faig un petit parèntesis. Forma part d'un moment del llibre important, perquè en Nietzsche i en Maragall està absolutament d'acord, part de la impossible, que la igualtat és impossible, de la cultura de masses, és un tema molt important. Jo en realitat no faig res més que posar-lo allà i el poso en el llibre perquè el pugueu llegir, a mi em va impressionar molt. I llavors, a veure, evidentment
tothom que m'ajuda en les presentacions, Antoni Casasses ve allà a casa i us telefonem a vosaltres i enviem correus, els de l'editorial, tothom, agraïment total, si em descuido algú demano disculpes, però tots els que m'ajuden, m'agrada molt fer les coses perquè hi participi gent, ara, per exemple, últimament també amb en Joan Oms ho comentem, ens telefonem i comentem les coses i vivim moments de molta felicitat. Jo soc, o sigui, d'alguna manera, jo he vist d'una manera molt feliç, jo no sé ni el que és la depressió, ni ho entenc ni ho entendré mai, vull dir que puc explicar tot el que veig i el que veig venir i totes les tragèdies i els que em veuen com un profeta de tots els mals, però jo soc un home molt positiu sempre i m'agrada riure i m'agrada passar-m'ho bé. Antoni Tort, és amic meu que d'aquest viatge a Egipte ens vam conèixer a Egipte, no ens coneixíem, però ni ell va anar a Egipte, va anar a fer un viatge i llavors va resultar que al parlar català i tot plegat ens vam reconèixer i en aquell viatge ens vam fer un tip de riure que encara riem ara, vull dir, anàvem les dues parelles, vam riure molt, el que va passar amb aquesta calessa de Luxor, crec que era Luxor, feia una pujada i jo vaig agafar les riendes dels cavalls, em vaig posar dalt i li vaig dir al que portava la calessa, dic, tu seu a darrere que ja el portaré jo, això. I al que ve a la pujada, i Joan riu, foto xurriacada en els cavalls i es veu que les corretges eren vells i tot, i van marxar els cavalls i es va quedar la calessa. I vam tingué de saltar corrents a aguantar que la calessa no anés enrere. Bueno, són coses, les corretges eren velles, no és pas culpa. Però bueno, ens ho vam passar molt bé, em recordo que allà a l'Ursor venien cocodrils petits per allà i de tot. També hi ha una anècdota que visitant el temple de Karnak, crec que era el temple de Karnak, o la vesprada, quan ja gairebé tancava, tot plegat vam trobar el president Pujol amb tot el sèquit que entrava quan ja pràcticament no hi havia ningú. Vull dir, em va estranyar veure i em van dir, a mi em van conèixer, diu, què hi fas tu aquí? Dic, no sé, diu el mateix que vosaltres, no? Però, bueno, el haver viatjat et trobes amb moltes anècdotes, moltes coses, i aquest és un viatge que jo recordo sempre que m'ho vaig passar molt bé, Toni, m'ho vaig passar molt bé, i aquest viatge ja fa l'amistat de sempre, llavors, com que ens hem anat veient. Llavors, Antoni ja fa molt temps em va dir que ja es dedicava només a fer de professor i que es dedicava més aviat a publicar, a investigar, i dies enrere, quan en vam parlar, em va dir que també seguia els doctorats, o sigui, feia de tutor dels doctorats. Antoni és un savi, o sigui, és un savi. El que passa és que ja ho veieu, analitza les coses d'una manera que, bueno, no sé, jo crec que és exagerat i tot. Continuo. Perquè a més ho haig de fer curt, perquè m'han dit que ho haig de fer curt. El llibre té 2 diàlegs, té uns dietaris, ho ha dit, té unes proses, té algunes proses poètiques que he rescatat, perquè m'agraden molt les proses poètiques, a mi m'agrada molt la manera de descriure, és evident tot el tema de la naturalesa, m'agrada reconèixer també autors que m'han agradat sempre, el Pessoa que m'ha fet entendre l'existir sense existir, que és una cosa que és molt maca. Això d'existir sense existir és una cosa molt del Pessoa. En Verdaguer sempre, en Verdaguer no era un torrent de tot i li dic una prosa sobre l'Atlàntida que m'ho vaig passar molt bé fent-ho. I també hi ha el Jorge Amado, que és un alliberador d'esclaus al Brasil, etc. I la carta de l'Einstein, que segurament que sí, que ja té raó, perquè aquesta carta ja ho he trobat, que pot ser que no sigui autèntica, diu que tot això són uns documents que va entregar l'Einstein a la Universitat Hebrea de Jerusalem. El meu cosí, el Toni Lloret, el fill del veí de los Oriols, m'ha dit que dubta molt de l'autenticitat d'aquesta carta,
però, escolta tu, vull dir, la carta que l'hagi escrit és molt maca, vull dir, i per tant, vull dir, tampoc val la pena discutir gaire a vegades. Observo que molts, quan parlo que la nostra espècie corre perill, que fem les coses malament, tot això se'm reboten molt, ho passo molt malament. O sigui, hi ha gent que se'm rebota, o sigui, no volen ni reflexionar, o sigui, hi ha gent que em comença a dir que sóc un profeta de totes les desgràcies, que només penso en que... i perquè els haig de fer patir, però se m'enfaden molt, o sigui, i penso, però no pots parlar-ne, reflexionem una mica i tot plegat, no, o sigui que l'home és Déu, l'home ho arreglarà tot, científicament es pot resoldre tot, i aquí no hi ha cap problema, però a més s'enfaden amb mi, però s'enfaden enfadats, vull dir, tampoc penso que n'hi ha per tant, perquè jo també, jo ja dic que puc anar equivocat, i més m'he dit, segur, tant de bo, és que segur que potser vaig equivocar, però jo poso aquesta reflexió perquè, com a mínim, serveixi perquè la gent pensem, fem una reflexió sobre això, tampoc he estat dolent, i hi ha una part, potser sí, de provocació, potser sí, tampoc és dolent, d'altres ho entenen perfectament, i entenen que diguin, hosti, és veritat, aquest any encara no hem collit ni un rovelló, no plou, nevarà mai més. Hi ha gent que sí, que venen, es plantegen això, alguna cosa deu passar, ja ho sé, llavors venen aquells altres que diuen, oh, canvi climàtic ha sigut sempre, sí, home, sí, esclar, el temps del mar Balear, que en Ferrés us ho pot explicar perfectament bé, que és aquí, hi havia una pluviometria de 700 o 800.000 litres l'any i el mar tapava tabertet, i allà eren els fòssils, esclar, i els volcans d'Eulat un dia havien estat encesos, esclar, que hi ha hagut sempre canvis climàtics i tot això. Els científics els veig en dues posicions. Veig científics, en aquest cas el meu cosí el veig més aquí, que entenen que l'home podrà anar resolent tots els problemes que se li plantegen per tot aquest gran creixement econòmic i aquest consum ja que ve del neocapitalisme imparable, que ho podran resoldre, i per altra banda, ahir vaig rebre un correu, un missatge en el mòbil que Antoni Casassas va anar a la conferència d'en Jeremy Rifkin, que fa 25 anys que predica que això se'n va fer punyetes immediatament i que estem a les portes d'una altra extinció i que si no ens posem les piles immediatament això no té final. Vull dir que els científics estan... que això no té solució, perdó. Per tant, els científics estan en dues posicions. Jo ho segueixo, tot això m'agrada seguir-ho. Jo m'ho passo bé i llavors, com que jo soc dels que penso que l'home es creu que és l'amo del planeta i això no és veritat, és que no ho és, però ens ho pensem, vull dir, esclar, això ja ens ho diu el Gènesis, que ens diu que Déu va fer els cavalls, les vaques, els animals, les plantes, tot perquè l'home se'n serveixi, i amb aquesta excusa aquí a la plana de Vic matem 60.000 porcs cada dia, vull dir, i n'estem contents, i anem menjant botifarra. Vull dir, llavors jo en els científics els veig en aquest que per una banda veig una cosa, per l'altra veig una. Jo, sí, és cert, tu has dit, em refugio molt a la naturalesa, perquè estimo molt els animals, i a l'estimar tant els animals, a l'entrevista que em va fer en Xavier Borràs, vaig explicar que m'agradaria anar a viure que a vegades m'agradaria anar a viure en una família de senglars, però no m'hi volen, ja ho he provat. Bé, llavors vaig enllestint, els sàpiens som competitius, aquest és el nostre drama. Nosaltres competim per tot. Aquí tinc amics meus que uns tenen una empresa, els altres una altra, un competeix per vendre més que l'altre, un competeix per comprar l'empresa de l'altre, un competeix per arruïnar l'altre. Som competitius. I això és una de les coses que jo denuncio en aquest llibre, la competitivitat permanent. I aquesta competitivitat segurament no tindrà solució,
perquè ja com a sàpiens ja vam exterminar els neandertals, ja vam quedar sols. Hi ha un conte que es diu Conte curt que dura 50.000 anys, que ho explico una mica, això, no? Però per molt que s'intenti buscar una solució, per molt que puguin intentar fer conferències explicant tots els problemes que tenim plantejats, per molt que l'home intenti fer el cotxe elèctric i buscar solucions i intenti d'alguna manera fer energies netes i tot el que vulguem, tot per molt que ens hi fem, perquè ho farem les persones de bona fe, traiem les escombraries, per molt que ens hi fem no servirà de res, perquè el món només es podia arreglar, i amb això estic absolutament d'acord amb la carta de l'Einstein i amb moltes d'altra gent, només es podia solucionar parlant d'amor, i l'home vol arreglar les coses amb la justícia. I la justícia la justícia la fan els homes al seu interès. Hi ha la justícia militar, que serveix per aplicar la venjança al perdedor, hi ha la justícia civil, que serveix per tancar els lladres de gallines, però els que roben més d'una gallina ja no els tanquen, i llavors hi ha la justícia religiosa, que serveix per cremar els que no pensen com ells vius. Això no té solució. Portem molts anys així, és una història que segurament no té solució. Per altra banda, no sabem renunciar a res. O sigui, si ens diuen, no, és que tenim 2 cotxes, si renunciem a un, no, ningú renunciarà a res. Ningú, el que ja ha arribat a un estat del benestar, ningú renunciarà a res perquè un altre que estigui a l'altra banda del mar pugui menjar. No som capaços de renunciar a res, ni dels països, ni res. Vull dir, els sàpiens ens justifiquem una mica, hi ha 4 ONGs, els Metges Sense Fronteres. El problema que jo plantejo en el llibre, del desastre dels sàpiens, que no és que vingui o hagi de venir, no, ja és aquí, ja passa cada dia. El que passa és que, jo també ho dic aquí, abans amb les espases ens podíem matar, amb la pólvora canonades podíem fer guerres, però és que ara la tecnologia que tenim ja té una capacitat de destrucció que no solament és militar, sinó que és econòmica. El neocapitalisme té una capacitat de destrucció absoluta. Tingueu en compte que els del petroli no volen renunciar al dividendo. O sigui, tingueu en compte que les caixes de pensions, si s'aprovés que es pot tornar al pis i no han de tornar al crèdit, doncs els bancs quedarien, els seus actius baixarien en picat perquè tots els diners que deu la gent que no han pogut pagar figuren els seus actius com un deute que no cobraran mai. I se'ls han donat 50.000 milions de pessetes i només n'han tornat 2.500, però encara reparteixen dividendo. Davant d'això no hi podrem fer mai res. La classe política que tindria de resoldre o legislar lleis per resoldre tot això és absolutament impossible perquè el poder surt a subhasta 4 anys i viuen únic i exclusivament per guanyar unes eleccions a base de prometre el que no podran complir. I, a més, per defensar, aquí a Espanya encara es defensa els països derrotats, el que va guanyar ho té per dret de conquesta, etc. No cal pas ni que hi dediquem ni un minut, perquè això ja ho veiem. Després, dretes, esquerres i tothom que es dedica a la política confonen el benestar i la qualitat de vida amb la capacitat de consumir. O sigui, sembla que com més consumim, doncs més feliços serem. O sigui, la qualitat de vida es veu que no pot ser viure d'una altra manera, hem de consumir, hem de poder... Perquè, esclar, si consumim, doncs, esclar, es creix un 3%, un 2%, i llavors hi ha tota la història del món del treball lligat aquí, cuento de mai acabar, no val pas la pena. Per acabar, i acabo, en aquest moment, això també ho dic en el llibre, a l'època de Calígula, de Jesucrist, de Roma, eren 200 milions, al segle XVIII eren 1.000 milions,
Actualment estem a punt d'arribar a 8.000 milions, vull dir, comencem-nos a rumiar. En el planeta són 8 milions. Si tots consumíssim, tots aquests 8.000 milions del planeta consumissin com les famílies amb menys poder adquisitiu de Vic, el món duraria 3 dies. 3 dies justos. Si a Barcelona es quedés sense llum 2 dies, totes les botigues de Barcelona serien saquejades. La nostra debilitat és absoluta i no ho volem veure, però bueno, jo no em dedico a predicar ni a fer de profeta de totes les desgràcies. Jo poso això sobre la taula i tampoc diré que tot això sigui culpa de l'educació. Jo diria que són moltes altres circumstàncies, no et sentis malament, Toni? I ja ho he dit, i acabo... Sí, ja s'acaba això. Ja podeu estar tranquils. Estic preocupat, aquest any no han sortit bolets, ja ho he dit, l'Àrtic es desglaça, plou poc, es baten tots els rècords de temperatures, no passa res, es veu, és normal, tranquil, nan, no passa res, això dels canvis climàtics és normal, pam, sempre la mateixa història. Antigament algú dirà la Cerdanya era tropical. O sigui, la Cerdanya havia tingut un clima tropical, això és que és així, però tot això és evident que el món s'ha bellugat, els dinosauris van desaparèixer fa, crec que 200.000 anys o 200.000, no sé, molts anys, però per exemple el cocodril del Nil ha sobreviscut als dinosauris, és una cosa que val la pena saber. Bé, jo crec que no resoldrem res, anirem tirant, anirem fent, i aquí, per acabar, doncs... Per acabar, vull fer referència a un filòsof que tenim aquí, que em va ensenyar moltes coses, que és en Burjada, que seu allà, que té 93 anys, i que fa cap a 50 anys que ens coneixem i que em va ensenyar tots els secrets de les guilleries, em va ensenyar els camins, encara és dels que feia carbonet, encara arrossegava matxos i evidentment tenia tota una sabidoria i una filosofia, perquè jo explico aquí que jo només entenc la filosofia entesa des de la natura. Jo entenc que el moment que els filòsofs van començar a marxar, els filòsofs que neixen de fer una reflexió des de la naturalesa, com l'ateisme, també l'entenc des de la naturalesa, que vol dir des de l'univers. Això és una cosa que jo vaig entendre en el desert. Jo no puc entendre que un filòsof pugui ser al mateix temps teòleg. No sé, això és com no tenir cames i poder anar a córrer els 100 metres lliures. O sigui, hi ha coses que no les puc entendre de cap manera, però si me les expliques tu, faré un esforç. I per acabar, acabo, en Joan fa molts anys em va dir una frase filosòfica que us la regalaré, no li sabrà greu que us la regali, perquè és una manera d'entendre les coses que és extraordinària. I em va dir, un dia que parlàvem de no sé què, però és igual, em va dir, nan, diu, no et preocupis, diu, perquè fins a la mort hi arribarem vius. Moltes gràcies.